Torna la Festa Major a Lloret de Mar. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Lloret de Mar recupera la seva Festa Major de Sant Romà, que donarà inici el 5 de novembre i finalitzarà el diumenge 28 amb diferents activitats organitzades a la vila. Recuperem una festa major que és molt important, perquè això que fem avui és l'inici de la normalitat o de la nova normalitat, o diguem-li com vulguem, però és l'inici de les relacions socials. Aquest ha estat el primer any que s'ha fet un concurs per determinar quin serà el cartell de la Festa Major. La guanyadora ha estat l'alumna del Batxillerat Artístic del Coll i Rodés, Marta Cadena, i ella mateixa avui n'ha fet la presentació. Volia simbolitzar la tornada a la normalitat amb aquestes dues persones abraçant-se i només dir que estem molt emocionats per aquesta oportunitat i estic molt agraïda per haver guanyat aquest concurs. El dimecres 10 de novembre es farà el pregó a càrrec de Salvador Pujós i posteriorment la 21a edició de la Sopa de l'Àvia. Aquell mateix cap de setmana s'acull la Fira Medieval, que estarà ubicada pels carrers del centre del poble. Dimecres 17 se celebra a l'Hotel Evènia el concert i el ball de Festa Major a càrrec de l'Orquestra Salvatana, amb entrada gratuïta. Les barraques Sarromana es duran a terme a la plaça Germinal Ros de divendres a diumenge. Divendres dia 19 obriran la nit els grups lloretencs de Sant Cats i Traigüe. A continuació, l'actuació de Buos i Maria Dolors. Dissabte, dia 20, actuaran els grups Pacto entre Caballeros, Strombers i el grup de versions Los 80 Principales. Diumenge 21 al matí finalitza el cicle de barraques amb els espectacles infantils L'Ali Bigut i Cat Rock en família. Entre les altres activitats que es duen a terme en el programa de Festa Major també s'inclou la trastocada, la truitellada Sant Romana, la trobada gegantera, concert de veneres, el torneig de petanca i d'escacs infantils o el racó dels contes. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.